Diputat, per repreguntar, té un torn de nou, quan vulgui. Miri, president, nosaltres el que veiem és que vostès, com el govern espanyol, posen pedaços, mesures de naturalesa econòmica i social en el marc estricte del neoliberalisme que ja sabem que van fracassar per fer front a la crisi del 2008. I així ens hem trobat els serveis públics i la situació de l'economia productiva i els drets dels treballadors i treballadores en una situació absolutament vulnerable i precària davant de la crisi. I efectivament, president, li hem fet arribar a vostè, a tots els grups del Parlament, també els que donen suport al govern, un seguit de mesures per salvar la vida, perquè tothom tingui una vida digna, perquè tothom pugui arribar a final de mes en aquesta crisi i en les que vindran, amb el dret a l'habitatge garantit, amb el dret als recursos i als serveis bàsics garantits, per rescatar la vida i una vida digna per a tothom. I mirin, li posem dues propostes sobre la taula. Nosaltres immediatament proposarem una reforma de la llei de la renda garantida de ciutadania per tal que es converteixi en una renda bàsica universal, una renda per a tothom, perquè tothom pugui tenir una vida digna per sobre dels interessos del capital. I, president, vostès tenen l'oportunitat de donar suport a l'esmena de la CUP, al seu pressupost, que proposa 500 milions per deixar de pagar els bancs. Gràcies, diputat.